I'm gonna need someone to help me. I'm gonna need somebody's hand. I'm gonna need someone to hold me down. I'm gonna need someone to care. I'm gonna ride. Has vist aquest individu? No. No. I'm gonna cover myself with the ashes of you. Estàs bé? Son of a bitch! Give me a drink. One more night. Can't fit me. Oh, son of a bitch! If I can't get clean, I'm gonna drink my way. ¿Por qué no hasta que estás marchando cago en la puta? Què lo que? Hola, Sergio. Tinc allò que més aprecies. Si vols recuperar el teu Furby, porta 5 milions d'aquí a 2 hores al coll de la girafa. Ah, clar, no? El coll de la girafa, perquè les girafes tenen el coll molt llarg i llavors, clar, com és el coll de muntanya i el coll de la girafa té gràcia perquè és un joc de 2 paraules que, clar, es diuen igual, no? Clar, no? I llavors és la mena de joc de... Saps el que és el trencalòs? Què? El trencalòs, l'ocell carronyaire. Ets tu amb qui he parlat per telèfon? Les parelles de trencalòs ponen 2 ous. El poll que és més fort... De què cony parles? Em pots deixar acabar? Ets tu el paio que té el meu Furby? El Furby no és lo important. El poll més fort tira l'altre, el més dèbil, pel precipici, sense remordiments, el seu propi germà. Mira, no sé ni qui ets ni m'importa, però aquí tinc els diners, dona'm el Furby i acabem amb això. La natura és cruel. Recordes qui sóc? Què? No sé qui ets. Sóc el poll de trencalòs que vas intentar matar a l'escola. Ah! Ets el Jaumet! El que es feia caca a l'últim curs! Eres imbècil, tio! Eres puto imbècil! Fill de puta! Fill de puta! Fill de puta! Ah! Fill de puta! A veure, deixa que pensi. Tens una pistola semiautomàtica de butxaca, amb calibre de 9 mil·límetres. Un carregador de 5 bales. N'has gastat 3, així que te'n queden 2. Ah! Ah, fill de puta! La meva cama! Ah!
Ah, quin mal! Ah! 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 El petit Jaumet segueix sent un imbècil, i jo sóc el llest. Sempre vaig gaudir d'enfonsar el teu cap als vàters públics, però ara... No t'ho puc negar, Sergio. Sempre has estat l'intel·ligent de la classe. Però t'hauries de fer mirar la punteria. Oh, fill de puta! El teu últim tret, col·lega. No! Crec que això ja no et farà falta. Fill de puta! Fill de puta! De mare! Ara què? Fill de puta! Fill de puta! Ets un fill de puta! Fill de puta! 6! Què? No són 5 bales! Són 6! Fill de puta! Fill de puta! Aquest vídeo no tenia cap funció educativa. Si algú ha exercit mai assetjament escolar en contra vostra, si us plau, no mateu l'agressor. El bullying és un problema seriós que cal resoldre des del diàleg i l'entesa. La violència mai és el camí. Nosaltres seguirem defensant aquesta idea amb els nostres vídeos, sempre pacífics, serens i tranquils. Per altra banda, volem afegir que rebentarem a hòsties a totes aquelles persones a qui agradi la pizza amb pinya. Bon Nadal. This is the end, beautiful friend.